Feia dies que no pujava al terrat de casa, per raons de compromisos de caràcter social o familiar, però permeteu-me que diga que avui entre la compareixença de les associacions de víctimes de la terrible gota freda del 29 d'octubre passat i el control al govern estatal o el descontrol del nostre govern valencià, sincerament jo em quede amb la compareixença de les representants de les víctimes que han trobat més empatia a Brussel·les que a les institucions presidides pel molt deshonorable. Em situo en aquest cantó de la vida política i social d'avui perquè veig que hi ha molta més seriositat entre les representants socials que no en les paraules de la consellera Camarero, que ara diu Diego, on abans havia dit Digo. Segurament les portes de la Generalitat diu que resten obertes, però tothom sap la mà de la persona que les tanca cada dia.